Molt a prop de començar l'estiu, ai, ai. Molts i moltes es llencen a l'operació biquini, a l'eix. Ai. I comencen a consumir batuts i aquestes barretes substitutives de menjar. Per parlar i conèixer molt més d'aquest món, tenim el nostre nutricionista de capçalera i de referència, el Guille Mena, al qual saludem. Guille Mena, molt bona tarda. Molt bona tarda. Què tal? Com esteu tots? Tot bé? Tan bé com tu. No tan bé com tu, però bueno, bueno. Ai, els substitutius de menjar, Guille, què porten? Què? Perquè abans hem parlat amb l'Anna Plaça, diu, un bistec. No hi haurà bistecs, no? En sobre o en barra? Bueno, podríem dir que quasi està tot inventat. A més, ara amb aquests formats, no? de plàstic petits que te'ls pots emportar tot arreu, no? Que ja ve, ja inclús no ve el producte en pols, sinó que ve en líquid o en puré perquè tu puguis prendre en qualsevol moment. Doncs la veritat és que hi ha molt material i hi haurà molt més material en un futur. Però perquè la gent necessita facilitats. És a dir, si el ritme de vida està canviant i l'hem de transformar en saludable, hem de donar també alternatives saludables. A tothom li agradaria poder estar dinant durant una hora i mitja una amanida completa ben feta amb un segon plat, amb un bistec i prendre's amb calma. Però sobretot quan pensem, més que per un tema de perdre pes i operació en biquini, que també, més per un tema de facilitats en el dia a dia, aquella persona que no vol fer-se el tàper perquè directament no li agrada cuinar o bé no té el bar al costat on li fan el menú saludable econòmic, doncs és una opció que es pot d'alguna manera plantejar en el nostre dia a dia. Ara bé, de productes n'hi ha de molts tipus i de qualitats també. Aquí s'ha de vigilar moltíssim. Ah, amigo, aquí volia entrar jo perquè el del bar que et faci el menú saludable cada dia és complicat, però sí. El menú saludable amb aquests substitutius, n'hi ha, Guille? Sí que n'hi ha. El que passa és que són cars, però està mal dit també són cars, perquè si és un substitutiu d'àpat, imagineu que un àpat ens gastem, jo què sé, entre 3 i 5 euros per àpat, d'acord? O més. Més. Però tirem a la... vamos a tirar a como lo más low cost possible, rollo pollo plancha, crema de verduras, jo què sé, i fruta de postre, o com els menús aquells de caterings que es veu 3,75, dius, mare meva, aquí ja sabe quin tipus de peix et posen. Sí. Doncs, quan nosaltres això, imaginem-nos un àpat multiplicat per 30 dies del mes... Vale? O bueno, no ho fem per 30 dies, no? Sinó per 20, sense tenir en compte caps de setmana. Clar, ja ens estem anant a que ens gastem en dinars doncs 150 euros al mes. Doncs si ho mires així, els substitutius d'àpats bons, que valen entre 70 i 80 euros, tot el paquet, doncs no ho veig car. Ara, si tu prens como porque quieres hacer la operación bikini y sí que comes y tal, y de repente y es un sobrecoste porque a ti te gusta cocinar, pues penso que es subnormal, porque no et cal. Llavors, la clau està no, en si ho fas, fer-ho bé, i realment, jo no sé també això si té conseqüències per l'organisme o l'organisme realment ho detecta com si fos menjar amb els nutrients necessaris per seguir vint i si té impacte en la teva vida diària. M'ha agradat molt la frase de si ho fas, fes-ho bé, però el missatge que m'agradaria traslladar i que arribi molta gent és intentem que no sigui necessari. Ara bé, jo, per exemple, ho he utilitzat moltes vegades i clar, va molt bé perquè és molt pràctic i si és de qualitat el cos ho percep com a algo, com una medicina, perquè és el nutrient que arriba directament i és un nutrient disponible que el cos ens permet digerir amb facilitat i absorbir. Per tant, ara bé, quan veiem substitutiu d'àpats que valen 30 euros, 20 euros... Bé, bueno, és que a vegades el preu és el de menys, no? Però sobretot les composicions, perquè podíem estar hores i hores parlant de composicions d'àpats en funció de, doncs jo què sé, si és un equivalent a un plat de pasta, un plat de carn, un plat de peix, és que tota l'alimentació, no? De fet, l'únic que no s'ha inventat encara és la pastilleta dels astronautes, no? Però sí que és veritat que quan la gent faci aquest clic de ostres, doncs potser a mi m'agradaria conèixer més sobre el tema o perquè, jo què sé, els dimecres
Vaig i pujo a Barcelona i no em dóna temps a dinar i no vull dinar un tàper al tren. Prefereixo prendre'm un batut i ja està. Doncs és una opció, perquè si no, a vegades acabem menjant pitjor. És a dir, acabem agafant, doncs, jo què sé, a la Renfe, un menú d'aquells de merda que t'acosta 20 euros, o la Renfe, debes canviar. No, és una barbaritat. Aleshores, clar, jo sempre ho dic, prohibido comer en el tren, la comida que dan. Prohibido, prohibido. Ojalá m'arribin inquiries de Renfe per parlar amb ells. Perquè inclús els avions ja han canviat. Aleshores, clar, en els avions més opció saludable. Sí, també tens allò, te diuen pollo o pescado, o te diuen també o vegana o verdura. Sí. Però, bueno. Vosaltres heu provat mai el tema dels substitutius àpats? Jo vaig provar les barretes, bueno, jo és que substitutius d'àpats, les barretes aquestes d'energia, que no sé si això si consideren substitutius d'àpats, i els batuts que diuen batut per esmorzar, de maracullà con no sé què i pinya i no sé quantos, però t'he de dir que eren del dona. I no valia de barretes, obrint la caixa de Pandora, em costa molt trobar barretes que tinguin la capacitat de substituir un àpat sencer de 200-300 calories saludables amb una composició bona. Ojalà. I aquí també, si hi ha alguna marca que les té, que sisplau es posi en contacte amb mi, d'acord? I aleshores ja en parlarem. Però em costa molt. I dels sobres... Els que em comentes del supermercat aquest no els conec, els sobres. No els conec. Mira que vaig molt a comprar, però, bueno, hi ha moltes marques. Hi ha marques amb renom que també tenen molt mala composició nutricional. Vull dir que no ens fiem aquí de la marca, sinó intentem estar ben assessorats per un professional de la nutrició a poder ser col·legiat, d'acord? Perquè aquí també és un altre tema, però... per assegurar-nos que el que ens estem fotent dins del nostre cos i que ens ho fotrem almenys durant 15-30 dies seguits sigui de molt bona qualitat. Jo, de veritat, jo no hi ha cap problema si la gent que escolta el programa em vol escriure a través de l'Instagram de personal de la ràdio o com sigui, d'acord? Ja m'ho fareu arribar. Con tal de que la gent no agafi porqueries i a poc vagi aprenent sobre nutrició, jo crec que és un dels objectius d'aquest programa. I tant, és l'objectiu amb el que s'ha creat aquesta secció amb el Guillemena, el nostre nutricionista. Ja ho saben, amics i amigues, poden dirigir-se als twitters de les nostres 8 emissores i fer-li preguntes al Guillemena, que nosaltres cada 15 dies, encantats de la vida, li traslladarem al nostre nutricionista de capçalera. Guille, una abraçada molt gran. Cuida't molt i igualment. I ens veiem molt aviat. Que vagi molt bé. Vinga, a tope con el verano, que ja viene. Ai, calla. Ai. Adéu, Guille. Adéu, guapos.